Benvingudes a El Context, una conversa sobre llibres entre amics. Bon dia, Andrea. Bon dia, Marta. Com estàs? Un poc nerviosa perquè per fi ens hem decidit a gravar este projecte que portem un temps parlant. Vols contar-nos un poquet de què anem a parlar en este podcast? Sí, abans que res m'agradaria dir per què el context. El context és una paraula molt important en traducció, que és el que Marta i jo hem estudiat a la universitat, i per això hem decidit anomenar-lo així, que en traducció tot depèn del context, no? I per nosaltres és una cosa que se'ns ha quedat un poc interioritzada i gravada. Sí. Volíem fer un podcast sobre llibres perquè és un tema del que parlem molta sovint quan ens veiem. Sempre comentem els llibres que estem llegint, si ens han agradat, si no, ens fem recomanacions i pensàvem que era una conversa que podia interessar a la gent, no? Efectivament. Nosaltres no parlarem només exclusivament de llibres, volem explicar també algunes qüestions del canvi en la lectura, en l'actualitat, com afecta aquest canvi als nostres interessos lectors. És a dir, que no es tracta només de què llegim i que ens agrada, que això també ho tractarem, sinó tot el que envolta a la lectura. I com és el primer podcast, antes de seguir, volem dir que tots els llibres que mencionem, que seran diversos, els anem a deixar en la llista de descripció del podcast. Com ves el primer avui, el que anem a fer és a parlar, a introduir un poc el tema, no? I a parlar de la nostra relació amb la lectura. Andrea, tu i jo ho hem parlat alguna volta, però conta'm un poc com començares a llegir, si has llegit des de sempre, un poc la teva experiència. A veure, vaig a reprendre un poc el que acabem de dir al principi sobre la traducció. Jo començo a estudiar traducció perquè estic un poc perduda, però sé una cosa, la tinc clara, que m'agrada molt llegir i m'agrada llegir en diversos idiomes i veig un poc en la traducció aquesta possibilitat de fer de la meva afició una professió, que després no ha sigut així, però en fi. En aquest moment vaig decidir això per aquest motiu i la lectura sí que efectivament ha format part de la meva vida de sempre. O sigui, jo recorde de ben menuda ja ma mare llegint en casa abans de dormir sempre. Recordo un llibre que teníem, que me'l sabia de memòria, que ficàvem, hi havia diversos animals, tenia els seus llitets i cadascú anava al seu llitet i el ficàvem en el sobre d'on havia de dormir. I fins al punt que jo ja li recitava a ma mare el que anava a continuació perquè l'havia llegit tantes vegades que m'ho sabia. Ma casa sempre ha estat, la veritat, o sigui, estic molt agraïda als meus pares perquè sempre m'han incitat a llegir, anàvem a la biblioteca moltíssim, agafàvem un llibre, el portàvem a casa, era, en certa manera, fins i tot jo ho vivia com, no sé, com un premi, no perquè haver fet alguna cosa bona, però sí com, no sé, una activitat divertida, com, sí, vull anar a la biblioteca, no? I anàvem cap allí, m'haurien dit, tira't en dos i es triava. I en ma casa és que sempre en la cambra sempre hem tingut molts llibres, ha sigut una cosa que ha format part des de l'inici i després he seguit llegint, evidentment coses molt distintes, però sí, tu, Marta? També ha sigut una cosa així? Ha sigut distint? Bé, en el meu cas va ser un poc diferent. En ma casa no se llegia tant, els meus pares no són molt lectors i havien llegit alguns llibres, teníem els llibres que crec que estaven a totes les cases, tipus el Código da Vinci, tots aquests, però no era un costum que tinguérem. El que va canviar tot va ser una amiga de ma mare que em va regalar un llibre que segur que te sonarà molt, que és Harry Potter. Recordo que per a un cumpleaños me va regalar el primer i el segon i me'n vaig posar a llegir-lo i em va encantar. I la veritat és que aquesta saga jo crec que ha sigut una de les que ha ajudat a molta gent de la nostra generació a començar a llegir. Vaig llegir els dos primers i d'ahir ja va ser pues, sense parar cada un dels llibres de la saga. També en aquell moment recordo que havies d'esperar-te prou a que el publicaren en espanyol des de que eixia en anglès. I sí, jo crec que va ser aquesta saga la que em va fer llegir i arrel d'això ja vas descobrir un poquet a poquet altres llibres. Jo, la veritat és que aquest és un tema que sempre parlem, que hem tingut ahí un poc de diferències en quant a l'experiència de lectora, inclús avui en dia, però jo vaig llegir moltes sagues quan era xicoteta i quan era adolescent. No sé si tu llegires alguna d'estes que eren tan famoses, tipus Crepúsculo o A 3 metros sobre el cielo o algo això, però això va ser el que me va fer a mi seguir llegint durant l'adolescència, perquè els llibres que ens posaven en el col·le eren llibres de literatura molt més, no sé, crec que no eren molt adequats per a l'edat, però aquestes sagues sí que me feien a mi un poc enganxar-me. Marta,
Vols que traga ja els meus draps bruts en el primer episodi del nostre podcast? Sí, claro que sí. Vale. És cruel, aquesta pregunta que ha fet, sobre les sagues. Però sí, encara que no vull dir-ho, efectivament, he llegit Harry Potter, he llegit Crepúsculo i tota la saga i anava a Carrefour a comprar-me el següent llibre perquè no podia esperar a seguir llegint-lo. O sigui que sí, absolutament sí. Bueno, tu ja saps que a mi, si em diuen llis este llibre, jo el llisc. I com tu bé dius, una de les meves amigues de la infància també estava enganxadíssima a Harry Potter. Jo ja havia llegit altres coses abans, però ella també es va enganxar així. I em va convèncer un poc per a llegir Harry Potter i jo em vaig llegir del primer fins a l'últim llibre de Harry Potter que ja em va deixar per a poder parlar en raó. I no, en aquest moment el llegia i em va agradar. El que passa és que és cert que no sóc una persona que tinga molt bona memòria i entre un llibre i l'altre se'm perdien coses, no sé, m'agrada més com històries que comencen i acaben i que no he d'estar contínuament recordant el que ja havia llegit per a poder, diguem-ne, enganxar-me a Ja. ese... Ja. I el Crepúsculo també, o sigui, per descomptat que l'he llegit. I sí que és cert que estava enganxada quan el llegia i m'agradava començar el següent. Clar. A més, és que era el tema que parlaven totes les xiques en l'època. Jo recordo anar a veure les pel·lícules al cine i que fora tota una experiència adolescent. Però és de veres que és un bon punt de partida. Igual després sí que t'has de, no sé, canviar un poc i llegir altres coses, no sé, un poc més... No anem a dir elaborades perquè això també està molt bé, però bueno, te desperta l'interès per llegir i pues, ja vas triant altres llibres que te pareixen interessants. A veure, Marta, no me digues que Ises estan molt bé. O sigui, Ises... No, molt bé no, però que està bé que la gent comenci per alguna cosa així en aquesta època, sobretot de la teva vida. Sí. Has de començar per alguna cosa i el més important és començar. No anem a llevar-li així a la gent l'interès per iniciar la lectura, però els llibres eren roïns. Més bé roïns. Però, en fi, no anem a profunditzar en aquest punt perquè si no estaríem així tot el podcast parlant de Crepúsculo. Sí, seguim parlant no de Crepúsculo, però anem a seguir parlant de la nostra relació en la lectura. Hem parlat de com començarem i jo t'he contat un poc com vaig seguir. Jo confesse que a dia d'avui m'encanta seguir llegint bestsellers i llibres així populars, encara que estos que se porten ara com de fantasia, no sé si has vist lo de Alas del Viento, tots estos no me criden molt l'atenció. Però és de veres que en l'adolescència vaig seguir en aquest tema de llibres. No sé si tu has tingut alguna època en la que has deixat un poc de costar la lectura, no sé si en l'adolescència que igual comences a eixir més amb els amics, o en la carrera que nosaltres no estudiem filologia, però és de veres que igual és una època que tens que llegir un poc més per obligació, anem a dir. No sé si has tingut alguna època que has deixat un poc de llegir per plaer. Sí, o sigui, no te diria tant una època, perquè com identificar-la, per exemple, en la universitat, però evidentment moments en la meva vida en què no he pogut llegir o no he tingut ganes de llegir, per descomptat. En la carrera justament sí que llegia perquè, no sé, recorde que estàs com en un moment per a mi va ser com un moment de que vols formar-te molt, vols aprendre moltes coses i t'adones de tantíssimes coses que desconeixes. Sí que tinc un bon record d'alguns professors i professores que ens recomanaven llibres, jo me'ls anotava per a llegir més després perquè eren llibres que probablement per mi mateixa no haguera agafat i va ser una època en què vaig llegir Fortunata y Jacinta, Rojo y Negro de Stendhal, com quan te diuen com és possible que no l'hagi llegit? I vaig dir, bé, doncs anem a llegir-los. I alguns, per exemple, el descobriment de Pérez Galdós per a mi va ser durant molts anys un dels meus escriptors en castellà preferits. Va ser gràcies a les recomanacions de la uni. Però sí, absolutament hi ha moments en què no t'havies llegir i mesos en què tal volta dius per exemple ara que estic en la uni de nou i llisc moltes coses que no són literatura i quan t'arriba a casa no tinc ganes sempre de tornar a agafar un llibre i posar-me a llegir, tinc els ulls cansats o quan estic estudiant hi ha moments en què no t'havies. I què fas en aquests moments quan passa el temps o els mesos en els que estàs així que no t'havies? Tens alguna recomanació com de què fas per a tornar a llegir? Simplement t'esperes a trobar un llibre que te crida l'atenció o tens o te forces inclús a voltes o com ho soluciones? Espera que tu me'n regales un que m'enganxe. Perquè el que estàvem comentant, no? Que Marta sí que havies dit que
que de vegades sí que t'agrada molt més llegir algun bestseller i això de, que havies comentat, sí els conec, o sigui, em sona, però no els agafaria per a llegir. Però moltes vegades, justament, i és cert, m'ha passat que en èpoques en què no he anat a la llibreria a veure què m'agafa per tornar-me a motivar, tu m'has regalat llibres que m'han fet enganxar-me novament. Això és una cosa que, no sé, una persona que li agrada la lectura és que t'encerta en un llibre i que te torne un poc les ganes de llegir. Així que, recomanació per a aquesta persona que m'està escoltant, si estàs atravessant un moment en què no saps què llegir, crec que t'has de deixar dur per recomanacions d'algú amb qui confies un poc o que conega un poquet els teus gustos i te pugui regalar o deixar o dir-te un títol que et fas a tornar a llegir. Jo soc molt bona regalant llibres, segons Andrea, però a vegades són llibres que ni siquiera jo m'he llegit, però m'agrada molt escoltar al final el podcast de gent que parla sobre llibres i a vegades si escolteu un que crec que li pot agradar, els apunte. I per això també volíem un poc fer este podcast, però després us farem algunes recomanacions de llibres que es pareixen interessants. He comentat que en la carrera tu descobriràs molts autors o molts llibres que eren un poc clàssics, que no t'havies llegit. Jo, la veritat, no m'apuntava a ningú llibre de les recomanacions que feien els professors. Jo seguia llegint els meus llibres que m'interessaven, però sí que he començat en aquests últims anys a interessar-me un poc més per llegir alguns clàssics, no? Perquè arriba un punt que les novel·letes que m'agraden estan bé, però que sí que dic, bueno, igual tindria que ja llegir alguna cosa un poc més, sobretot per entendre per què són clàssics o per què són tan coneguts i a la gent li agraden tant. En aquests últims anys sí que he llegit alguns que per exemple, en batxiller no vaig llegir, pues, tipus La casa de los espíritus, d'Isabel Allende, o per exemple Mujercitas, que me'l van regalar uns Nadals i el vaig llegir perquè havia vist la peli. Realment el meu interès en molts d'aquests llibres són o per un propòsit que tinc, com estic comentant, de llegir algo més seriós, o perquè, per exemple, venen a través de la cultura pop, diguem, no? de la pel·lícula que van llançar en 2019 de Mujercitas, me va fer interessar-me per la història. Com veus tu esta cosa de llegir clàssics? N'hi ha que llegir tots els clàssics o només aquells que te criden un poc l'atenció? O què diries tu? Una molt bona pregunta. Jo crec que a mi em passa un poc el contrari al que tu estàs comentant, perquè, clar, en la carrera, quan t'adones de totes les coses que et queden per llegir, a mi m'entra un poc de dir, vaig a començar així a llegir-me jo incunables de la literatura. I, en certa manera, te perds, perquè clar, no pots llegir tot, te perds un poc la novel·la contemporània actual, que, per exemple, per dir novel·la, podria ser assaig, podria ser el que fora, però sí que te ho deixes un poc de costat i tampoc és el cas. I ara he fet un gir un poc i estic més llegint novel·la contemporània que clàssics, però m'agrada de tant en tant agafar-me algun llibre, per exemple, que ara després parlarem, algun clàssic que tinc en ment que vull llegir i normalment intento deixar-los en èpoques en què no tinc tanta feina o que tinc més temps, més espai per a poder seguir llegint, però crec que tampoc ens hem d'ofegar llegint tots els clàssics, no? Perquè és que tampoc es tracta de... I potser no t'agraden. I potser no t'enganxa. Pot ser un llibre magnífic per a la literatura o per a l'evolució de la literatura, perquè moltes vegades aquests llibres són tan importants també per tot el context, no? En què han estat... Mai millor dit. En què han estat escrits i les implicacions que tenen en aquest moment. I està molt bé llegir-los si vols tindre un coneixement literari ampli, però hi ha gent que tampoc crec que hagi de ser com una pressió, perquè és que últimament també jo tinc la sensació que en determinats ambients hi ha com una pressió per llegir i per llegir-me X nombre de llibres i no, o sigui, a mi això em passa en la carrera, no? Que era un poc que segur que recordes aquell professor que ens deia és que t'has de llegir, no sé, una barbaritat de llibres com en una setmana t'hauries de llegir-te 4 llibres, ja dependrà del llibre i hauré de reflexionar sobre ell, hauré de llegir i comprendre i crec que hi ha molta pressió també en el tema dels clàssics, que està bé, però tampoc ofegar-nos. És de veres, lo de llegir una quantitat de llibres és una cosa que està ara molt de moda, que ja parlarem en un altre episodi de les aplicacions tipus Goodreads, en el que te fiques com un repte de lectura i que està bé per a motivar-te, però també és com a que ja ho productivitzes tot, no? De que ja llegir, que és una cosa per plaer, dius, no, és que m'he de llegir 15 llibres en guany, i al final se converteix en un poc una obligació. Però és de veres el que dius dels clàssics. A mi me passa que en determinats ambients, no m'agrada dir que llisc
perquè si te pregunten què estàs llegint i jo te dic tot lo que sé sobre l'amor de Dolly Alderton, igual te miren com de dir, això no és literatura. I jo crec que per això també volíem parlar un poc, o sigui, volíem fer un poc aquesta conversa, perquè nosaltres parlem sense ningú tipus de tabú sobre el que és cada una, que és molt diferent, i en algunes coses coincidim, que ara després parlarem d'un d'aixòs casos, però que tots els llibres són vàlids dins òbviament, doncs n'hi ha algunes coses un poc millors, un poc pitjors, però com que aquesta pressió de tindre que dir que t'has llegit, no sé, Vargas Llosa igual no l'has llegit, com que crec que en alguns ambients se dona molt. Estic totalment d'acord. Tu saps que a mi m'encanta, per exemple, per a mi, la manera en què està escrit un llibre fa que el llibre m'agrada més o m'agrada menys. A voltes més que la història. Però és una qüestió personal del que a mi m'agrada trobar en el llibre. Si trobo un llibre que està escrit d'una manera molt senzilla o que la traducció no m'agrada, que normalment això sol ocórrer, pues, a lo millor en llibres, diguem-ne, que no són tan clàssics o tan importants, entre comillas. És cert que tal volta per això a mi no m'agrada, però és absolutament vàlid llegir-lo, i de fet m'agrada molt parlar amb tu justament perquè m'ensenyes, perquè jo sé que tu tens que llegir coses que també m'agraden a mi, i de vegades parlem de llibres que jo mai m'hauria plantejat llegir i tu me'ls recomanes i des de les recomanacions m'agrada seguir-les i descobrir coses que d'una altra manera jo no hauria llegit. Per això crec que també és important, primera, no jutjar el que llegeix altra gent, encara que, sincerament, així jo, en el podcast, tal volta Marta és més políticament correcta, però si parlem d'un llibre que m'ha semblat horrible, vaig a dir-ho, sobretot en el cas d'alguna persona que està començant a llegir, no? Perquè cadascú té un gust, i per això a mi també em costa molt com recomanar o dir com el resum del llibre, perquè crec que un bon llibre de vegades costa molt contar-lo. S'ha de llegir, perquè està en la manera en què està escrit el llibre, o en la no va de res en concret a voltes, o va de la vida, o va de... No? I queda com molt filosòfic de no, el llibre va de la vida. Ja, però és que literalment va d'això, no és una història de chica conoce a chico, que no és desvirtuable tampoc, pot estar molt ben narrada. De vegades és el mateix llibre o la mateixa escritura el que a mi, personalment, m'impressiona quan llis. Però jo crec que per a disfrutar aquest tipus de llibres sí que tens que tindre un cert recorregut, perquè si tu no eres una persona que no llegis res, tinc amigues i persones al voltant que és així, t'enganxa més, no? Te fa més tindre ganes de llegir si és una història en un principi i en un final i com en una intriga molt forta, més que llibres com molt descriptius o molt sobre la vida. Totalment. Igual podem parlar d'un llibre que ens hem llegit últimament que a les dues ens ha agradat molt. És una d'estes en les que diguem que coincidim, perquè jo crec que diria que és un llibre que pareix senzill, però que realment té darrere molta història i molt de context, que ens interessa molt i que ens hem llegit aquest estiu per coincidència un poc, quasi les dues, no a la volta, però molt seguidament en el temps, que és El factor Rachel. Vols contar un poc sobre què va este llibre? Una vegada més, és un llibre, quasi pareix jo que no he llegit mai els meus llibres, però este també és un llibre que em va regalar, en este cas, el meu germà. Per això dic que, no sé, m'agrada quan la gent em regala llibres que m'encanten i que de vegades triem fins i tot millor que jo. El factor Rachel és un llibre que tracta diversos temes. Un d'ells és l'amistat. Crec que és el tema principal del llibre, és l'amistat, que no sempre ha de ser... Hi ha una relació entre un xic i una xica i no sempre aquesta relació ha de ser una relació amorosa, sinó que és una relació de confidència entre ells i de la importància que té la connexió que existeix de dos mons diversos, perquè ells venen de dos contextos totalment distints. També tracta de l'abort i de la situació que es va viure a Irlanda per a la legalització de l'abort. Aleshores, a mi aquest tipus de llibre m'agrada perquè conta una historieta, com ha dit Marta, aparentment senzilla, però darrere oculta alguns subtemes que te fan investigar sobre qüestions que tal volta no sabies, que si no vols investigar tampoc passa res, perquè pots perfectament seguir llegint el llibre i t'enganxa igualment, però, no sé, t'aporta coneixement al cap i a la fi sobre una situació política d'un país en concret, en aquest cas Irlanda, que jo, abans de començar a llegir, tens algunes nocions, però no coneixes així. Jo crec que vaig dir un dia que comentàrem que l'únic que coneixia d'Irlanda era a Niall Horan, que era un dels de One Direction. Sabia que era irlandès i poc més. No, però és de veres que me pareix un llibre interessant perquè és molt divertit, perquè l'autora és una persona prou divertida, que crec que no l'hem dit, és Caroline O'Donoghue,
no sé pronunciar bé el cognom, el posarem en la descripció. És molt divertit i alhora parla això de l'amistat entre un home i una dona, també del privilegi o la diferència, no? de classes socials i tot el que això comporta. I també crec que d'un moment molt específic de la vida d'ells, que és un poc en la universitat, els primers anys laborals, que crec que és un període molt decisiu en la vida de les persones. No sé, m'ha pareixet molt interessant, i també el tema de l'abort, que no és un spoiler, perquè se sap prou pront en el llibre, però de com aquest moment era tan complicat en la ment de les xiques irlandeses, no? I el que estàs comentant, exactament, no? La dificultat de trobar una feina, que és el llibre crec que, no sé si està basat als principis del 2000, crec que 2010. I 2010, no? I a mi em va sorprendre també l'actualitat del llibre, perquè sí, és 2010, però jo em sentia identificada en el que es narra en la història. Te pots poder identificar en la dificultat d'accedir a la vivenda, de la dificultat de trobar feina. Crec que és 2010 perquè crec que és després de la crisi, però sí, és prou actual. O sigui, pots llegir i pensar que és avui en dia. Jo crec que el llibre el recomanem, perquè jo el recomanaria absolutament, perquè és un llibre que té la capacitat d'enganxar-te, t'aporta... No és un llibre senzill de dir no hi ha res darrere d'ell, hi ha molta informació, hi ha moltes coses interessants, i a més es llegeix amb molta facilitat. Jo de fet ja l'he recomanat a ma mare, diu que li està molant, i l'altre dia estàvem parlant, no? Perquè m'encanta quan parles dels personatges com si es conegueres, perquè clar, jo m'he llegit i entonces ma mare em diu ai, i que no vull fer spoiler, no vaig a dir noms, però em diu quin morro que té, no? I dic, sí, no? I ja és com si el coneguérem. I això, tindre aquesta capacitat, al cap i al fi, és una cosa que fa l'autora. O sigui, que aconseguir que els personatges t'arriben d'aquesta manera és increïble, no? Jo crec que ella té un talent per a transmetre això en el llibre. Sí. Ella, jo la coneixia perquè tenia un podcast que m'agrada molt sentir, que se diu Sentimental Garbage, crec que se diu, i parlen molt de temes de cultura pop, de pel·lis dels anys 2000, sobretot dels anys 2000-2010, parla sempre amb una convidada sobre les pel·lis, i ella és que de vegades és molt divertida, i si algú dels que ens està escoltant li agrada, per exemple, la sèrie de Sex en Nova York, té com una apartat d'aquest podcast dedicat a la sèrie que analitza cada una de les temporades en Dolly Alderton, que és una altra escritora també més o menys coneguda, i és molt, molt divertit. Volem introduir també una altra secció. Tractarem de tindre en la majoria dels nostres episodis, que és el llibre que estem llegint ara mateix. Vols començar tu, Andrea, que crec que tens molts que dir sobre el llibre que estàs llegint. A veure, jo estic llegint, t'ho he comentat, aquest estiu. Vaig començar en estiu i encara estic llegint On the Road, de Kerouac, que és un llibre que, perquè comentàvem, no? És un clàssic de la literatura americana que volia llegir feia molt de temps, me'l vaig comprar en anglès per a llegir-lo, el vaig guardar per l'estiu, perquè és quan un poc tinc el temps de poder-lo llegir. I el llibre, coneixes un poc Kerouac? No, la veritat és que no. Te conto un poquet. El llibre va estar escrit en 1950, crec que és 51, però es va publicar més tard. I el llibre en realitat narra, és un poc autobiogràfic, perquè és com la màxima representació de la generació beat. Pel que comentàvem abans, el llibre realment, el que tracta, si te dic, dis-me exactament de què va ser, és el viatge de Sal Paradise i de Moriarty pels Estats Units. Ja està. Van fent autostop, van parant en diverses regions dels Estats Units, van viatjant, i això és un poc el que ell va fer, el mateix Kerouac va fer amb un amic pels Estats Units, i anava viatjant i anava fent autostop, i ell anava escrivint aquestes aventures, i el personatge de Sal Paradise va escrivint. De fet, crec que en alguna edició el personatge portava el seu nom. O sigui, els personatges arribaven a dur el nom d'ells, de l'amic i d'ell. El llibre està escrit en primera persona, no? És com Sal va narrant tot el que ocorre. Aquesta és la història. Però el llibre no té res a veure, per a mi, amb això. Perquè realment el llibre parla de la manera de viure. O sigui, de com portar-te... Esta gent, l'única preocupació que té és viure, i viure de la manera que volen. I és un poc una oda a aquesta llibertat, a la voluntat de viure, a la voluntat d'enfrontar-te a... Hi ha moltíssimes descripcions dels paisatges,
de les regions dels Estats Units, que jo anava buscant per el mapa, per a veure quin camí anaven seguint ells, quin viatge anaven fent. I de fet és que el viatge, en certa manera, té un inici però no té un final. És com van viatjant i és el menys important, no? Però a mi el que més m'ha sorprès és tot això, no? Eixa manera d'enfrontar la vida, parlen del jazz, parlen de poesia, hi ha molta droga també en el llibre, i va ser un poc, diuen, no? Que va ser com un inici de tota aquesta novel·la de road movies, saps? El llegint-me'l, a vegades pensava, és un poc com si diguérem un precursor, tia, del mindfulness, saps? Del mindfulness, això està molt de moda ara. Per això, tia, perquè és com l'ací i ara, saps? El viure al límit, no sé, hi ha algun passatge que me mola especialment, que és una cosa que no faig normalment en els llibres, però en este llibre, perquè la història és molt llarga i és denseta, però n'hi ha algun passatge que me l'he subratllat perquè és com, vull tindre present, no sé, tu saps subratllar-te? Sí. No, jo la veritat és que no soc molt de subratllar, però el que me contes me pareix molt interessant perquè crec que és algo que està parlant a la societat, com a que crec que és algo que ens costa molt avui en dia, no? Viure només en el moment i no preocupar-te de lo que vas a fer demà, quasi, no? Anar un poc improvisant. Però què és el que has subratllat? O sigui, me crida un poc l'atenció saber què has subratllat. És que sobretot ara te vaig a llegir la frase, però és com la força de viure. The only people for me are the mad ones, the ones who are mad to live, mad to talk, mad to be saved, desirous of everything at the same time. The ones who never yawn or say a commonplace thing, but burn, burn, burn like fabulous yellow Roman candles exploding like spiders across the stars. És com, tia, això té una força, but burn, burn, burn like fabulous yellow Roman candles, que estàs disposat a viure fins al límit, saps? No aquesta gent que jo crec que la majoria de persones, no? Som comuns, fas les coses que has de fer, perquè les has de fer, però burn, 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 o sigui, aconseguir com cremar-te. I és que en el llibre els personatges són personatges molt complexos amb els que costa molt identificar-te, perquè no és com un heroi o un personatge que tu dius, ui, sí, no, fins i tot dius, ui, em cau mal, estan bojos, no són personatges com el que parlàvem abans, que és fàcilment identificable, però aquesta força de viure al límit, de veure una altra manera d'entendre la vida, saps? De dir, vaig fins al final mad to talk, o sigui, no gent que va per la vida sense més, sinó que està així... Com que la viu al màxim, la vida, no? Al tope. Correcte, fins als límits, no? Però també és un llibre que dius, vale, sí, és un clàssic i ja sembla que s'ha de respectar per ser un clàssic, pues en este llibre ocorre que el paper de les dones, n'hi ha algun personatge femení, el personatge principal, per exemple, es tracta conforme vol, té una i després en té una altra, se fixa, i fins i tot coses que actualment són com una barbaritat, que estiguen així, no? Que apareix una xiqueta de 16 anys, perquè clar, el text és molt descriptiu, i apareix una xiqueta de 16 anys que torna boig a un dels personatges, al Dean Moriarty, i és com vol lligar en ella, vol estar en ella, la mira, i fins i tot el Sal, diguem, el que escriu, arriba a dir, semblava que ella tenia com un por de porc, anava amagant-se per però no es critica això, perquè al final el Dean Moriarty és un poc sí que la societat o diguem la resta de gent no el comprèn perquè són de la Beat Generation, no? I és com no el comprenen, però el Sal sí que no que el defense, però sí, no? És com vol arrimar-se ahí perquè és una persona magnètica, una persona que és capaç de viure i d'enfrontar-se a tot això, no sé. I això em genera molta controvèrsia perquè quan ho estic llegint, de vegades... Te molesta, no? Un poc. Això és la paraula. No sé si te passa o si... Com que costa voltes, una, identificar-te en personatges aixina que tu dius, és que no soc aixina, i també quan és algo que avui en dia seria criticable, te molesta, però jo crec que això també està bé perquè si no ja seria censurar, no? Un munt de coses que s'han escrit en el seu moment en la història i que en aquest moment tenien sentit i avui en dia ja no. Totalment, però el fet que es diga aixina, quan estic llegint em costa, saps? És com, no diria... Ui, este llibre és superrecomanable per a que el llisquen tots els adolescents dels Estats Units. No,
saps? Perquè al final és un llibre que és una realitat que existeix i és un llibre que parla de drogues i és un llibre que parla de sexe i és un llibre que parla, i està bé parlar de tots aquests temes i està molt bé, però per exemple el tema de tota aquesta sexualitat del personatge principal que està idolatrat per l'escriptor, diguem-ne, sobretot en menors, és que és fort. És una part del llibre que evidentment, com tu dius, sí, no anem a censurar-ho, tampoc és això la censura, però sí que fa que m'agrada menys. Però i ara no l'has acabat encara. Creus que el final pot arruïnar-te, diguem, el llibre, o creus que simplement com és el viatge? Quina creus que va ser la teva opinió quan acabes? Creus que canviarà molt o seguirà igual? Crec que va ser igual, perquè és que el llibre no té... O sigui, no és un llibre com si diguem una introducció, un cos i una conclusió. Vull dir, no. És un llibre que parla justament, per exemple, la frase esta que t'he dit, no? O altres frases que expliquen com ells intenten no preocupar-se, o com la gent es preocupa per coses, te preocupes per el temps i te preocupes fins i tot te preocupes absolutament per tots els aspectes de la teva vida i te preocupes per preocupar-te, també, després de preocupar-te per tot. No? Aleshores crec que el llibre va molt més d'això que de com acaba el viatge o de si arriben així o arriben allà, perquè ells van canviant i jo crec que està escrit també d'aquesta manera per a transmetre això, perquè precisament fan autostop i porten una idea, sí, volen arribar així, però almenys el que els dona l'èxtasi, diguem, als personatges, és el moment d'agafar el volant i començar a conduir. Però no l'arribar a la destinació, perquè sí que hi ha un propòsit en el llibre de buscar el pare d'un dels personatges, però és el menys important. O sigui, és el viure el procés, més que la resolució. No hi ha una resolució d'un conflicte, saps? En el llibre. No sé, el recomane, per descomptat. M'està agradant, m'està costant. És un llibre que, a més, estic llegint en anglès, està ple de descripcions, està ple de slang, està ple de moltíssimes coses. El llibre tampoc té, com parlàvem abans, una historieta d'estes que enganxen molt fàcilment, però hi ha moments que la contundència d'algunes oracions o d'alguns fragments és tanta que m'agrada com tornar-lo a llegir i tornar a aquest punt i rellegir-me aquest fragment. No sé, i això m'encanta quan em passa en algun llibre. No sé si tu estàs llegint alguna cosa així, estàs llegint alguna cosa distinta, si m'ha ficat molt contundent, així. Diguem que el recomanaries per a algú que tinga el temps i les ganes de dedicar-li. No és una lectura fàcil. I especialment si es vol llegir en anglès. I crec que sí, has de tindre un bon nivell d'anglès per a disfrutar-lo. No és com... N'hi ha altres llibres que sí que diria, sí, està molt bé llegir-lo en anglès i no hi ha problema, però no, has de tindre un bon nivell d'anglès per a poder-lo llegir i has de tindre ganes de llegir-te'l en anglès i has de tindre ganes de llegir un llibre així. Un llibre que... Però sí, o sigui, absolutament. També sé que hi ha una pel·li, per el que tu contaves de la cultura pop i tal, hi ha una pel·li, però la gent comenta que no és tan... que no arriba a transmetre l'essència dels personatges. Això s'ha de passar molt en les adaptacions. És que ja parlarem també en un altre podcast. I tu, Marta, conta'm un poquet què estàs llegint i quina lectura tenies entre mans aquest estiu. Mira, jo vull començar parlant d'un que m'acabé d'acabar i que no m'ha agradat gens, spoiler, que és l'autobiografia que va escriure Lena Dunham, que no sé si saps qui és. No, conta'm un poc. Bueno, ella és... Jo crec que és guionista, productora, escritora i és la persona darrere de la sèrie Girls, que és una sèrie que se va fer prou famosa, jo crec que en el 2015 o per ahí. Sí, això sí que me sona. Jo no l'he vist mai, però és com una sèrie de culte per a molta gent. Ella va escriure la seva autobiografia, crec que quan tenia 28, o no havia complit els 30, crec, i la llegit en anglès se diu Not That Kind of Girl. Jo no soc molt de llegir autobiografies, m'havia llegit alguna altra que m'havia agradat molt, i te l'havia vist recomanat i vaig dir, bé, vaig intentar llegir-lo. No m'ha agradat gens. Està clar que és una autobiografia i que té que parar d'ella mateixa, però me pareix com, primer, molt desordenat, o sigui, no segueix un ordre cronològic, intenta fer-ho per temes, però com a que canvia de tema constantment. També és molt difícil identificar-te en ella, perquè bueno, ella és filla com d'uns artistes, viu en Brooklyn, en Nova York, però a part d'això, com a que és una persona que segur que tenia alguns problemes psicològics, m'ha paregut com que no m'ha aportat res, saps? M'he llegit el llibre sencer i m'ha paregut desordenat, poc interessant, o sigui, me contava com experiències, sí, la seva primera experiència sexual me pot interessar, però és que no he empatitzat en ningú moment en ella ni m'ha paregut interessant. Ha sigut per a mi una decepció molt gran perquè l'havia vist
tan recomanat per ahir que me donava curiositat, però crec que ella no és una persona en la que jo quadre, perquè no he vist la sèrie de Girls, però ara he tret una altra que està en Netflix i crec que sí, en anglès és Too Much, que també és d'ella, i comencé a veure-la i tampoc m'enganxa. És com que no m'identifico en ella. No sé si has vist la última, la de Too Much. No l'he vista, però el que estàs comentant, no? Que hi ha vegades que no t'identifiques en els personatges, però clar, això és una autobiografia molt clara, no? No és una novel·la, és autobiogràfic totalment. Ja. Aleshores és encara més complicat i si la narració tampoc t'està motivant o l'ordre costa més. I el tema de l'anglès, perquè has dit també que te l'has llegit en anglès. Sí. I sí que diries que el podries recomanar per a una lectura... Sí. O sea, el tema de l'anglès no me pareix que sigui un anglès molt complicat. Crec que una persona a un nivell mitjanament bé podria llegir-lo i disfrutar-lo. No té com molt de vocabulari així diferent, però, bueno, jo la veritat, si algú se vol llegir una autobiografia, recomane antes todo lo que sé sobre l'amor, que en anglès és Everything I Know About Love, Friends, segueix el títol, però el principal és això, que és de Doria Elderton, que és l'autora que havia comentat antes que tenia podcast amb Carola. No l'he llegit, però estigui molt de moda fa ara un any o dos, que té com una portada així ratllada, sí. I això crec que per algú que estiga com que tinga 27, 28, quasi 30 i la veus que llegir alguna cosa així, tampoc és que t'identifiques en ella totalment perquè, bueno, també és un altre context, és anglesa, bueno, i va a uns col·les privats, és com diferent, però me pareix molt més interessant que este. I per a no acabar en una nota tan negativa que m'estic llegint ara, se diu La cartera, és de Francesca Giannone. És una autora italiana, no sé si has sentit alguna cosa sobre este llibre. Vaig escoltar sobre una italiana, però ara no ho recorde. Però no, no el conec. Ja estàs preparant-te per a l'italià o què? Sí. Jo crec que el que t'hauré escoltat és el de les dues amigues. Pot ser que això és una saga prou coneguda. Però no, és conegut perquè, per exemple, en consum el venen. Vull dir-te que està prou conegut, però... Això és un tema també, els llibres dels supermercats. Però he de dir que el vaig veure recomanat en un podcast sobre llibres que t'he dit que escolte a voltes i ha guanyat Premi de Llibre Revelació en Itàlia, ha venut un munt d'exemplars allí i porta com un 30% del llibre perquè me l'estic llegint en el Kindle i te digo ahí el percentatge. Però m'està agradant perquè bueno, la història és en els anys 30-40, crec que és l'època que està Mussolini en Itàlia, i és un matrimoni que ella és del nord d'Itàlia i ell és del sud. Diguem que un poc a partir d'ahí comença tot. I es viuen en el nord i per qüestions de família se tenen que mudar al sud. I conta un poc la història, és una història real que ha escrit la besneta de la dona, de Anna, li diuen, i és una història, crec que passada en la realitat, en la que ella aconsegueix un poc trencar en totes aquestes expectatives que n'hi ha de les dones i més en el sud d'Itàlia, que tradicionalment ha sigut sempre més tradicional, no? Entre que ella és del nord i que ella, per exemple, era professora i quan es muda al sud se converteix en la primera cartera d'Itàlia, si no m'equivoque. Conta tota la història de com ella trenca aquests moldes, de com ella s'enfronta al poble on viu, que comença sent la forastera, perquè ve de fora, i acaba sent la cartera, i com en aquesta feina, que pot semblar no tan important, fa un poc de transformació del poble. Ja t'he dit, vaig per el començament, però m'està agradant molt, ara que estic un poc més involucrada en Itàlia, no? En gent italiana del nord i del sud, i que vaig a començar a aprendre la llengua, de moment m'està agradant molt ja identificar aquestes diferències entre ells. Volia preguntar-te, tracta en algun moment en l'adaptació, ella, quan s'adapta al sud i tal, parla de la llengua? De l'italià, de com la diferència dialectal o aquests problemes lingüístics entre nord i sud en algun moment? De moment el que diu és que no entén ni la societat d'allí ni la llengua que parlen, perquè ella diu que en molts trossos hablen en dialecto i ella no està entenent al 100% el que diu. O sigui que sí, de moment ja ha fet menció a això de la diferència lingüística, que en Itàlia crec que és prou evident per el que tinc entès. Interessant, la veritat. Volia dir-te un poc per acabar, volia preguntar-te, per exemple, si haguem de recomanar, perquè m'estàs contant, a mi m'està cridant l'atenció perquè crec que pot ser un llibre fàcil de llegir per a quan comences a treballar, però que té una història interessant en, no sé, aspectes sobre la cultura italiana que desconeixes i que pot estar guai conèixer. Creus que, per exemple, recomanaries per ara, per a l'inici de curs, per a setembre, un poquet per a iniciar, no sé, perquè hi ha molta gent que comença a llegir tot el postureig de llegir en estiu, que és otro tema. Hi ha gent que tal volta en setembre, no sé, voldria seguir. Creus que és una bona aposta? Sí, jo diria que sí. A mi m'està agradant prou. Crec que, per exemple,
si no coneixes molt sobre la societat italiana te pot interessar i és fàcil de llegir de moment, però és interessant. Jo crec que pot ser un bon llibre per a començar a llegir en setembre si és un dels teus propòsits de vuelta al cole o per a seguir un poc en la ratxa si has començat aquest estiu i pues, si ja llegis de sempre me pareix com un llibre fàcil de llegir però interessant que te pot servir per portar un poc millor la vuelta a la rutina. Podria ser una de les recomanacions, sí. I ara te vaig a fer una més compromesa. Me'l recomanaries a mi? Bueno, és que encara no l'he acabat. Només sé que Però he de dir-te que la persona de la que vaig sentir la recomanació és una persona de les que m'han recomanat a 3 llibres que t'he regalat i t'han agradat. Crec que te podria agradar. Quan l'acabe te diré si sí o si no. Però me pareix prou interessant. Un poquet una altra recomanació que jo crec que també estaria bé, del que hem comentat. Alguna cosa per a seguir en setembre llegint és, per a mi, el factor Rachel. A més, és que és ara molt actual, acaba així recentment, no? Que portarà un any o... No, jo crec que fa més temps que així, perquè crec que l'autora, és que vaig llegir una entrevista d'ella i crec que l'autora va dir que el va escriure l'any de la pandèmia, que tenia un altre llibre ja mig escrit però que en aquest any va fer un canvi perquè ja havia publicat prou novel·la juvenil antes i va fer un canvi, va escriure este llibre i diria que estan fent una adaptació, no sé si pel·li o sèrie. Tindrà això, màxim 5 anys, però jo sí que el recomanaria per a tornar a la rutina. No sé tu què penses. El recomanaríem. Aleshores, per a concloure este primer podcast, que no sé si ens haurà escoltat molta gent, vos recomanem La cartera. Marta recomanaria La cartera per a setembre. De Francesca Giannone. Jo per a setembre crec que no vos recomanaria On the Road. Crec que el recomanaria per cert, en castellà és En el camino, per si algú vol llegir en castellà. Crec que el recomanaria per a un moment vital en què tingueu més temps i definitivament les dos apostem per el factor Rachel, sí, que l'hem llegit i ens ha agradat. Sí. Jo crec que en això podem tancar este primer episodi, en aquestes recomanacions. Si algú ens vol fer algun tipus de suggerència o donar un poc de feedback, estem obertes a rebre-lo. Fins al proper episodi. Adeu.